Les quatre guinguetes de Calella, el Xirinou, el Bajar Club, el Blue Bar i el Nui Beach ja estan en ple funcionament. Per fora, totes poden semblar iguals, però per dins, totes tenen el seu estil particular. Si hi ha un establiment a la platja de Calella que pretén conservar la idea de guingueta tradicional, aquest és el Xirinou. El Xirinou és la primera guingueta que ha entrat en funcionament aquest any i la seva construcció es va poder seguir des de radiocalella.cat. Ens trobem al Bahari Club, la guingueta de Calella més propera al Far, davant la zona hotelera. Aquí podem venir a sopar un menú degustació o també a prendre uns còctels fantàstics. A més de la terrassa, el Bahari Club també compta amb un servei de maques premium. El Blue Bar és la guingueta que cau justament al costat de la Riera Capaspre. Durant el dia és una guingueta on s'hi pot venir a dinar i durant la nit muta a un bar de copes en el que hi ha actuacions en directe. Aquesta és la guingueta Nui Beach, un espai mediterrani que, ja a prop de la platja de Pineda, destaca per la seva cuina a la brasa i les seves tapes d'autor a la nit,